Sí, però el que no queda aclarit és perquè es pagava el pare, també. Això era el que venia de feia molts anys i no tinc la resposta. Hi ha una cosa que pels socis del Barça estiguin tranquils i els aficionats en general, quan es va deixar aquest servei, de pagar aquest servei l'any 2018, vam seguir guanyant lligues, també, i copes i altres títols. Per tant, no té res a veure aquest servei que fèiem amb que si el Barça tenia millors o pitjors arbitratges. Res a veure. Creus que Negreira va estafar el Barça? A veure, els informes que feia el fill són molt bons, estan molt ben fets, són molt útils, des del punt de vista com a anàlisi de tot un partit, perquè feia anàlisis dels partits, i torno a repetir, del primer equip i del segon equip. Ara, el que el seu pare diu que feia, que amb mi va haver tenir cap tracte ni cap relació, ho desconec. Però si aquest senyor es pensava que ens feia alguna cosa, jo no vaig notar mai que ens fes cap ajuda de res.